Actiu en la Valeo que avem plus pres 12 ou 13 morts per mes. Per persona que també entre 3 i 4 dies. El moment où arriben la família, t'ha organitzat, t'ha estos els papers, t'ha les autoritzacions i t'ha la cerimònia i t'ha acabat. T'ha començat que quan hi havia mort, que vam reservar la família, t'ha organitzat. Après, tout ce qui est en place, que començam tot el treball administratiu, que era els de papers, t'ha enviat en les mairies. Après, que vam cercar morts en l'hospital o a casa. Quan arribam, que tornam així, que preparam, après que publicam en la sala de presentació i après que atendem 2 o 3 dies entre la cerimònia. Nosaltres que avem una particularitat pendent les cerimònies en les gleses, que hem 3 portures a demorar davant per poder cantar en viernes. Que treballem amb 2 ortopractrices que són de costat de Mauleu i que vienen quan hi ha besoin de preparar els morts. I que hem començat aquesta activitat com la xarpanta, que vol dir que hi ha 4 generacions, que era Are Granpai que havia començat. I per què? Primo al debut que era aquestes que treballaven en bois, que feien els circuits, i primo d'aquest que havíem començat a proporcionar-los. Après que vam drin a l'estat, primo les costumes que han canviat, el món ne guardàvem pas més els morts a casa i que havia besoin d'un finarion. I que a plus près de 10 anys, el pai que ha eu l'idea de tornar a reprendre aquest mercat i de construir aquest finarion. Que avem tots ells nosaltres, que avem 4 anys a plus près, i que vol dir que hi ha per després 6 anys. En la veritat que és sol, sinó que hi ha Oloru o a l'Eduix, també un finarion. Que primo d'aquest que avem els bons retorns de les famílies i dels habitants de la Valeo, primo que érem més proches, i també que coneixem la plupart de les famílies també que recebem i que ha més de proximitat també.